Sí, el Vall de Dos Migjorn Gran, que governa sol amb l'únic suport d'un regidor que viu a Eivissa, no només ha aconseguit el fet de mantenir-se en el càrrec, malgrat haver estat expulsat de militància pel seu partit, per el PSOE, sinó que també ha guanyat en els tribunals, en primera instància, una de les tres causes que encara té pendents. El jutjat de Ciutadella ha arxivat la querella que hi havia oberta contra ell i contra la diputada Elena Vaquero en no apreciar indicis penals en la concessió de llicències per reformar 90 apartaments a l'organització de Sant Tomàs, apartaments que promovia el marit de la diputada. La jutgessa entén que es poden haver comès irregularitats, però que cap d'elles té transcendència penal, el mateix que ja va concloure aquest mateix estiu el fiscal que du el cas. Tot i així, el PP ha anunciat que en recorrerà la resolució i veu possibilitats que l'apel·lació prosperi, ja que el mateix va passar amb la denúncia que havia posat contra el Batlle per les obres que va fer sense llicència que seua i que també va deixar caducar. La causa continua, per tant, viva als jutjats, al igual que la que responsabilitza Pere Moll d'haver anul·lat de nou multes de trànsit que havia posat la policia local. El PP el continua acusant als tribunals i el continua donant suport a l'Ajuntament, suport extern. Per cert, que diu el portaveu del PP, Ramon Verdú, que el Batlle fa molta més feina que la que deien que feia els seus antics companys del PSOE.